Jo crec que és amb tota la intenció el fet d'haver escollit el tren d'alta velocitat, perquè jo des de fa un temps introduïm un tema de debat, que és que jo crec que el tren d'alta velocitat s'ha enfocat massa amb el diàleg amb l'aeroport, i aquesta funció que és important, jo crec que a l'hora de la veritat, si nosaltres anem a mirar el cas japonès, posa en evidència que l'important és important la relació amb el tren amb l'aeroport, però ho és molt més la relació entre les estacions de Rodalies i la visió metropolitana, i que per tant haurem de construir, crec, algunes estacions d'alta velocitat més. Jo crec que haurem de construir en algun moment estacions, potser no ara, però en els propers anys, que donguin sobretot el passador de la B30 està claríssim que s'haurà de fer una estació que lligui amb les línies de Rodalies. La més clara és la de Sabadell-Terrassa, també amb el tren de Sarrià, i aquests debats jo crec que s'enfrontaran, perquè les traces són les que són, però crec que la rendibilitat de l'alta velocitat la traurem amb el funcionament metropolità, que va més enllà i que evidentment connecta amb Saragossa i amb València i amb Madrid, però que bàsicament és metropolità. Bé, en aquesta mesura, si voleu passar, tenim la vinentesa de col·laborar amb dues persones més. Si en Jaume Bach hi entrarà, que també es pugui seure i així ja funcionem amb la taula. El que tractaríem seria, en aquest moment ja amb taula rodona, fem dues intervencions més. Tenim la sort de disposar de... Per una banda, amb Lluís Domènech. Lluís Domènech pertany, és la direcció d'arquitectura de Barcelona Sagrera Alta Velocitat, i per tant també ha sigut un dels centres de reflexió sobre el que és aquesta multimodalitat que ha representat Sagrera. Jo crec que Sagrera és on s'hi ha posat més aquesta discussió que plantejaves de les vies, doncs hi ha hagut una reflexió sobre l'organització. I per altra banda també tenim la sort de tenir la col·laboració d'en Jordi Mates. Jordi Mates és consultor. Jordi Mates i Associats és una consultoria que fa assessorament en temes de senyalètica i que també ens pot donar la seva aportació d'aquesta visió que plantejava abans en Ricard Pier sobre el funcionament del vianant i el funcionament a l'interior de l'estació, igual que en Lluís Domènech. Doncs crec que podrem portar una mica de debat. Així, quan vulgueu, si vols, en Lluís, si vols fem la primera aportació, després faríem amb Jordi i a partir d'aquí doncs fem el debat. Les dues imatges. Estan aquí, sí. Bé, la veritat és que en una taula rodona no sé si és una mica abusiu fer una explicació de 10 minuts, però crec que després de les explicacions que hi ha hagut potser està bé o té algun interès el que puc explicar jo. Sobretot després d'aquesta explicació que potser del Ricard Pier, inclús les anteriors, tenen moltes coses a veure, no? La història del disseny de les estacions de tren involucra des dels seus inicis dues disciplines que habitualment tendeixen a separar-se i a tenir atribucions diferents, malgrat que haurien d'estar sempre interrelacionades, l'enginyeria i l'arquitectura, evidentment. La primera estació construïda, com ja heu ensenyat, la Crown Street Station de Liverpool, ja manifestava de manera evident aquesta dualitat entre el que era l'edifici de trens, aquella coberta encavallades, de fusta, i l'edifici longitudinal paral·lel amb els serveis de viatgers.
Sense voler entrar en polèmica de qui pertoca dissenyar les estacions, la meva experiència a l'estació de la Sagrera és que hi ha una línia de continuïtat conceptual des del disseny de les xarxes del territori, que aquestes modifiquen fins a arribar al disseny dels espais més petits de l'edifici, passant, evidentment, per la seva implantació urbana. El disseny de l'estació de la Sagrera s'ha anat fent en paral·lel al disseny general i local de les xarxes d'alta velocitat, rodalies, metro, etc. També s'ha anat fent a la vegada que les propostes urbanístiques per a tota l'operació Sant Andreu la Sagrera. És d'aquest treball paral·lel i coordinat que surt el disseny funcional i urbà de l'estació, punt de màxima intensitat de trobada de les infraestructures amb la ciutat, de l'enginyeria amb l'arquitectura o del que en les presentacions a vegades he dividit de manera simplista, però crec efectiva, entre el subsol i la superfície. L'operació Sant Andreu la Sagrera s'implanta geogràficament sobre la línia d'intersecció geològica entre la serra de Collserola i, es veu molt petit, però hem volgut fer només 2 diapositives, entre la serra de Collserola i el delta del Besòs. És l'anomenat graó barceloní, un desnivell degut a l'erosió deltaica. Després veurem que aquest graó d'alguna manera configura la pròpia estació. Al voltant d'aquesta línia s'han anat disposant històricament infraestructures que busquen el recorregut més directe i amb les mínimes pendents des del Congost del Besòs fins a Ciutat Vella. Camins i aqueductes romans, el rec Comtal, les carreteres de la Junta, la línia de ferrocarril cap al nord, han format un feix d'infraestructures, una línia amb gruix, que avui en dia ens permet pensar en una nova ciutat dintre la ciutat per 25.000 nous habitants. Aquest corredor històric ens lliga en el present i en el futur amb els corredors europeus principals, tant d'infraestructures com de megaregions metropolitanes. La posició de l'estació, en tota l'operació, que és en la zona de la punxa aquesta, ve donada per l'existència de l'antiga estació de mercancías de baja velocidad, irònicament, de Barcelona al Clot, la Sagrera. En desús des de fa anys, el punt més ample i més proper al centre de la ciutat del fus de les platges de vies que van des de la Trinitat fins al túnel del Clot. La història del ferrocarril i de les estacions, com ha explicat el Ricard Pié, té un punt d'inflexió a finals del segle XIX en el pas de la locomotora de vapor a l'electrificada. És en aquest moment quan les grans cobertes metàl·liques per cobrir els trens deixen de tenir sentit i la possibilitat de fer línies soterrades haurà de permetre, en el futur, travessar les ciutats consolidades pel subsol i treure el màxim rendiment del funcionament en xarxa. Això que explicava és una mica de que a París s'han quedat amb aquestes estacions amb cul-de-sac que funcionalment, quan parles amb un enginyer, realment t'explica que perden la meitat de la funcionalitat. Aquest últim fet posa en qüestió un fet fonamental en el disseny històric de les estacions terminals dels centres de les ciutats, la façana principal. Aquesta porta simbòlica, que marcava la transició entre la ciutat i el viatge, entre el lloc i el moviment, perd gran part d'aquesta significació en començar a concebre's les estacions com a passants. Ja no podem parlar d'un tall rotund, sinó que la línia de tren té una relació lliscant amb l'estació. Una relació molt més dinàmica que es veu multiplicada en fer coincidir en una estació altres modes de transport i apareix el concepte d'estació intermodal. L'estació de la Sagrera voldria ser paradigmàtica en aquests 2 aspectes, passant i intermodal. L'estació és passant pels trens de rodalies i pels trens d'alta velocitat, que creuen tota la ciutat. I la intermodalitat es complementa amb una estació de metro per a 2 línies, una estació d'autobusos, els aparcaments per a vehicles privats, parades de taxis i la connexió amb els propis carrils bici. Aquí veiem una mica, diguem-ne, tot aquest feix de xarxes que venen del nord i que arriben a l'interior de la ciutat col·locats en la pròpia operació Sagrera. Això és l'operació de Sant Andreu Sagrera i això són les diferents xarxes de bicicletes, vies de superfície, vies soterrades, alta velocitat, rodalies i metro. Això és una superposició de xarxes que aquí veiem en petit la secció de l'estació amb aquestes xarxes i ara ho veurem en gran. L'estació com es concep, una mica explicant aquest, seguint com amb la lògica, com quasi, està ben muntat d'alguna manera, de dir aquesta superposició que hem intentat que fos al màxim. La necessitat de facilitar la intermodalitat
unida a l'escassetat de terreny a Barcelona, han portat a fer una estació multicapa o una superposició d'estacions. Els dos nivells principals, els d'alta velocitat i Rodalies, es troben el d'alta velocitat a la cota del terreny natural original i el de Rodalies a la cota inferior de l'estació. Aquests dos nivells és el que configuren la caixa de l'estació. En aquest moment, inclús arrel de les últimes retallades degut a la crisi, el que s'està pensant és que realment, de moment, el que es construeix i el que ha de funcionar és la caixa de l'estació. Els elements extraordinaris, inclús unes vies que en algun moment havien aparegut suplementàries, s'està pensant que no són necessàries, es farà aquesta caixa que és l'element bàsic de l'estació. En el futur, el nivell d'alta velocitat ha d'incorporar una estació d'autobusos i en el nivell de rodalia hi trobarem el metro, que en aquest moment, és aquest el metro, que en aquest moment els túnels ja estan construïts i l'estació també està acabada de metro. Entre aquests dos nivells principals es situa un vestíbul de Rodalies, que és aquesta línia, els aparcaments en una secció més desplaçada i és un espai reservat també en els altres, més endavant en la secció transversal, pels grans col·lectors que substitueixen l'antiga Riera d'Horta. Sobre les andanes d'alta velocitat es situa el vestíbul d'alta velocitat. Aquesta estació en pisos també ha permès la seva integració urbana en un terreny en desnivell, punt de màxima visibilitat del graó barceloní. Més de 12 metres, com podem veure en aquesta secció, és petita però es veu, el separen el costat Sagrera del costat Sant Martí. El graó, amagat per la cobertura dels trens i pels terraplens al costat mar en la majoria de l'operació Sant Andreu la Sagrera, queda en evidència en la zona de l'estació, donant lloc a dues façanes laterals a diferent cota, aquestes façanes laterals que dèiem de les estacions passants. La façana Sagrera té accés directe al vestíbul d'alta velocitat i la façana Sant Martí està lligada al vestíbul de Rodalies. Cadascuna d'aquestes façanes s'enfronta a un espai urbà singular. En el cas de Sant Martí, dona el parc del mateix nom, remodelat per acomodar l'entrada a l'estació i la descàrrega de taxis i vehicles privats. En el cas de la Sagrera, es genera una plaça de nova creació que té una funció utilitària clara com l'anterior i que a més afegeix el complex món de la càrrega dels taxis. Aquesta pròpia plaça, en el costat oposat, té unes façanes dedicades a edificis d'oficines, hotelers, etc. L'existència únicament de façanes laterals és el reconeixement de la condició lliscant de la infraestructura, condició que també es vol donar a l'últim nivell de l'estació. El del parc, que fa d'eix vertebrador urbà i ecològic de tota l'operació, que veiem aquí, que és aquest parc que és la part central de tota l'operació, i que passa per sobre l'edifici, el que en l'arquitectura contemporània s'ha anomenat la cinquena façana, encara que en el nostre cas seria la tercera. Per assegurar la intermodalitat al costat muntanya, s'ha disposat un pati que uneix tots els nivells, que és aquest gran pati, que és aquesta peça d'aquí, que és aquesta perspectiva aquí, mitjançant nuclis de comunicació vertical, això que s'explicava del moviment del vianant clar, i que permet la relació visual entre tots els modes de transport que trobem a l'estació. L'equivalent contemporani del concourse de les estacions americanes com Grand Central o com Pennsylvania Station. D'aquesta manera, els dos costats de l'estació queden units tant per l'interior, pels vestíbuls, com per l'exterior, per la coberta. L'estació és així un intercanviador de transport i a la vegada un intercanviador urbà. Aquesta integració s'estén a l'àmbit urbà i econòmic de l'edifici en situar immobles d'oficines tangents al propi edifici de l'estació, oficines, comercials i hotelers, portant el teixit urbà fins a fusionar-lo amb aquest nucli de comunicació privilegiat. L'estació es manifesta com un node de múltiples infraestructures integrades, incloses les dels espais verds, que tenen com a direcció principal la línia geològica abans esmentada, però que deixa de ser una frontera i esdevé un nexe d'unió entre els barris oposats. Com moltes altres estacions que s'estan construint els últims anys, la Sagrera passa a ser un punt d'acumulació de fluxos de múltiples xarxes. Un node urbà amb múltiples funcions al voltant del qual es desenvoluparà una ciutat nova. L'estació és a la vegada múltiples estacions, un centre de negocis, un centre comercial, un parc, etc. Ja no es tracta d'una porta a la ciutat, d'una frontera, sinó que l'estació passa a ser ciutat en si mateixa. I la permeabilitat de fluxos transfereix la condició privilegiada en accessibilitat a la metròpoli i al país que l'envolta. Aquesta estació, i per acabar explicaré que
en aquest moment hi ha un projecte executiu, també és veritat que amb la retallada s'està simplificant molt, però d'alguna manera tampoc he volgut ensenyar el disseny com a arquitectura, he volgut ensenyar el disseny funcional una mica per continuar aquesta explicació que hi ha hagut des de, en tots els intervenents. I amb això acabo. Molt bé. Moltes gràcies. Doncs ara, si voleu, donem el pas a Jordi Mates. Bona tarda. El meu nom és Jordi Mates. He col·laborat molt temps amb ferrocarrils i amb en Jaume en temes de senyalització i la meva intervenció serà molt senzilla perquè el nostre no té l'envergadura ni molt menys de tots els intervenents anteriors. La seva feina és molt més important que la nostra i molt més complexa i per tant tampoc vull extendre'm excessivament. Però sí que m'agradaria fer una pinzellada, deixar unes notes, sobretot per la discussió possible posterior, en la que hi hagi una reflexió sobre com ha evolucionat el tema de la senyalització i la informació, perquè senyalització és informació, és comunicació, en els àmbits de les grans infraestructures. Com que estem a casa dels senyors de ferrocarrils, bàsicament amb el tema ferroviari, tot i que ho podríem extrapolar al tema aeroportuari o de grans infraestructures del transport per carretera, etc. Però, bàsicament, parlarem d'estacions. I amb el tema de les estacions, doncs, tal com s'ha dit, jo crec que el fonamental és pensar que són un àmbit públic, un espai públic, i que aquest espai públic cada vegada és més complexa, especialment amb les infraestructures, amb les grans infraestructures. No és el mateix una petita estació com pot ser Bellaterra, com una estació de l'AVE amb intermodalitat en la que hi conflueixen diferents modes de transport. És evident que és molt diferent. Però en tots els casos hi ha unes necessitats bàsiques que s'han de resoldre. I aquestes necessitats que s'han resolt històricament sempre hi han sigut i moltes vegades no s'han tingut en compte. Aquesta és la principal reflexió que jo voldria fer abans de començar, que potser seria millor fer-la al final, però quasi la deixo apuntada ja, és que en aquestes grans infraestructures, especialment, molts cops els equips de disseny, i quan parlo de disseny, parlo del disseny global, que és els equips d'arquitectura, d'enginyeria, etc., moltes vegades no està present l'usuari com a receptor de l'espai. Tal com s'ha dit també abans, el Jaume, l'objectiu final quant a senyalització seria que n'hi hagués la menys possible. Que si no n'hi hagués, millor poca que molta, i millor 0 que 1. La cosa és impossible, però la tendència tindria que ser aquesta. Però moltes vegades això és impossible. Però és impossible perquè la pròpia infraestructura té una complexitat tal que ens obliga a explicar com és, perquè no s'autoexplica. I això crec que tindria que fer-nos reflexionar, sobretot fer-vos reflexionar els que genereu aquests grans espais en què l'usuari final, que és aquest vianant que s'ha de desplaçar a peu i que té pressa, està angoixat perquè se li escapa el tren, està en un espai que no coneix, amb uns serveis que no sap on estan, fos el més senzill possible, el més acollidor i el menys sofisticat possible. Tot i que, evidentment, aquestes estacions o grans infraestructures tenen una voluntat de ser per si mateixes i d'ensenyar-se i d'explicar-se de cara a les ciutats i de ser símbols de ciutat. Però jo crec que el més important és l'usuari i aquest usuari moltes vegades no està ben tractat amb tot aquest conjunt d'infraestructures. Bé, molt ràpidament per deixar-ho aquí sobre, parlaríem de temes
que succeeixen a partir del moment en què les estacions ferroviàries passen a estar soterrades. Fins a un cert moment les estacions estan a l'exterior i són autoexplicatives, es veuen, hi ha un edifici que es veu diferent de la resta o no, però està allà. I a partir d'un moment en què les estacions comencen a estar sota terra i desapareixen, hi ha una necessitat d'identificar. I aquesta necessitat d'identificar amb totes les xarxes, durant un moment històric, se'ls hi vol donar un protagonisme i una categoria, volent expressar la modernitat o la sofisticació del servei o la importància del servei, i des de les estacions del metro de París fins a les de Londres i passant per les de ferrocarrils, el tren de Sarrià, que és una mostra també d'aquest esperit de, en les boques d'estació, introduir elements arquitectònics d'una certa importància. Ja que no hi ha un edifici, doncs com a mínim que hi hagin uns elements fàcilment reconeixibles. Avui això ha canviat substancialment i es va cap a una línia de simplicitat, de minimalització dels elements d'identificació, perquè els espais urbans estan exhaurits, per tant cal buscar els punts que cada vegada són menys perquè està fornit d'immobiliari, d'elements complementaris i per tant és difícil buscar un espai important i per tant doncs, cada vegada es va més aquests elements verticals, monolits, elements singulars que purament identifiquen la situació. En alguns casos fora de la seva escala. Si veiem, per exemple, aquest últim element de Rodalies, que és l'estació del Prat. L'estació del Prat és una estació que sí, que serà intermodal en el seu moment, actualment no és res, perquè el metro no hi arriba, perquè l'AVE tampoc hi arriba, etc. I és una estació de Rodalies, senzilla i corrent, relativament simple. L'element d'identificació és brutalment important. Sembla que s'hagi de veure quilòmetres lluny quan està al mig de la ciutat i és impossible veure'l de lluny. Per tant, encara que el vegis, tampoc saps com arribar-hi. Per tant, per què serveix que hi hagi un element tan singular i tan important? Pues segurament per res. Vull dir que s'ha d'equilibrar les coses, no? Identificar sí, però sense sobrepassar. Altres, veureu que tot és un discurs bastant inconnex, són simplement pinzellades que deixo aquí sobre. Qüestions d'imatge. Resulta simptomàtic que hi hagin elements que identifiquen unes xarxes i que siguin tan similars, casual o no casualment, no? L'origen d'aquests elements d'identitat és el metro de Londres, que és el primer que estableix aquest símbol del cercle vermell amb una franja blava que serveix per posar el nom de l'estació, etc. I després altres xarxes, com és el cas del tren de Sarrià, que posteriorment Ferrocarrils segueix mantenint, és aquest rombe, que és el mateix esperit i la mateixa gamma cromàtica. Casualment el metro de Madrid és igual i el metro de Barcelona també era igual. Cosa que avui en dia, que estava bé, no? Perquè d'alguna manera aquesta imatge tothom la reconeixia com un transport públic, subterrani, de rodalia, etc. Avui en dia la personalització de les diferents empreses i operadors ha trencat aquesta línia, el qual no sé si és bo o dolent. La imatge gràfica d'aquestes empreses moltes vegades i durant el temps ha servit, s'ha aprofitat per informar, per comunicar. En el cas del metro de Londres, la forma aquesta, el cercle amb la franja central, serveix per posar el nom de l'estació amb el color específic de cada línia, que va canviant,
i en el cas del tren de Sarrià serveix aquest rombe per dir coses. Està molt bé, evidentment, després això no es pot continuar perquè la informació cada vegada es va complicant menys i això és impossible, però en el seu origen està molt bé. La identificació de les estacions, el que dèiem abans, no és el mateix una petita estació que una gran estació, però sempre, o des de fa, en molts casos, s'utilitza la pròpia arquitectura per identificar, utilitzant paraments verticals, elements complementaris. En el cas del Grand Central és una façana, o és un darrere de façana. En el cas d'aquesta de Londres és un pont en el que apareix el nom de l'estació. En el cas de Bellaterra veiem que hi ha un estil molt específic en el que s'introdueix aquesta voluntat de personalitzar l'estació amb el nom, i en les actuals estacions, dos exemples més d'una estació de Volpelleres i de Sarrià, en el que aquesta estació, la façana, serveix per incorporar elements d'identitat. Històricament, l'arquitectura i, en el cas del tren de Sarrià, les peces de senyalització tenien una gran personalitat. En el cas de la primera fotografia és l'estació central de Nova York, que s'utilitza la pròpia arquitectura per posar-hi elements de senyalització. En l'altre cas és un element que recorda els colors de la identitat corporativa i serveix per indicar una direcció, però esclar, això que està molt bé i que és molt maco i que crec que té un aspecte visual molt interessant, en el moment en què ens portem a situacions com la que tenim a sota, d'una complexitat extraordinària de línies, de connexions, de sortides, d'enllaços amb vies diferents, etc., això ja no pot ser. I, desgraciadament, hem de fer coses molt més vulgars que el que es feia abans, perquè no ho podem fer-ho d'altra manera. Des de sempre, en aquesta primera fotografia en blanc i negre, s'aprecia que hi ha uns rètols penjats en què estan indicant les vies i les destinacions. Des de sempre hi ha hagut aquesta necessitat, però aquesta necessitat, a mesura que es van complicant les infraestructures i que la intermodalitat esdevé universal, esclar, això és un poti-poti d'elements que van posant-se uns a sobre els altres, en què moltes vegades no estan pensats prèviament des de l'arquitectura o des del disseny de l'estació i que cal afegir, i això moltes vegades desvirtua la pròpia arquitectura, o sigui que tots aquests elements caldria que estiguessin contemplats prèviament a on posarem la informació, que sabem que l'haurem de posar. I moltes vegades sembla que no, la informació ja caurà. Doncs no, pensem-hi abans. Això és més. Estem plens de senyals que desvirtuen la pròpia arquitectura i que poden integrar-se més o menys bé a base de solucions formals, estètiques o tecnològiques més endreçades, però que estan influint en l'aspecte global de l'estació i, per tant, caldria tenir-les en compte. Avui en dia, la informació dinàmica de les grans infraestructures del transport ocupen uns espais enormes. Moltes vegades no estan previstos i això cal tenir-ho en compte. Actualment, donades aquestes circumstàncies, doncs també aprofitem moltes vegades la pròpia superfície dels paraments de les estacions per donar informació, perquè no cal penjar lletreros i elements complementaris i desvirtuadors, tot i que això també desvirtua l'arquitectura, òbviament, perquè si l'arquitecte pensava tenir un pany de paret llis i sense res, doncs no li tindrà. Però és que no li tindrà en cap cas, perquè o farem així o li penjarem un lletrero. Per tant, doncs pensem com ho solucionem.
Els problemes sempre han sigut els mateixos, identificar el nom de l'estació, identificar unes vies, identificar unes sortides, identificar uns lavabos, etc. Però ho hem anat resolguent cada vegada d'una forma més diferent, no? A vegades en els seus orígens, evidentment, amb una morfologia molt més lligada amb l'arquitectura, avui en dia d'una forma més neutra i volent ser el més discrets possibles per no afectar a la pròpia dinàmica de l'estació. Depèn de com es treballi el tema d'informació i senyalització, s'integra bé o no s'integra bé en una estació i amb un concepte global del transport. És evident que aquesta estació primer que trobem a dalt anglesa, aquest element d'informació vertical amb una pantalla incorporada, amb tota la informació dinàmica, o la de Sant Pancràs en la que parla del número de via i d'una informació complementària, té una categoria adient a lo que té darrere, a la infraestructura i al servei. Mentre que la de sota, que és un tren a Nàpols, doncs el tren és molt modern, però el que hi ha al costat és d'un cutre total, no? I crec que les coses tenen que tenir un cert sentit global. I un tema important també que moltes vegades es descuida, és la informació complementària. Cada vegada tenim unes xarxes més complexes, uns planos de xarxa molt complexes, uns horaris, unes tarifes, unes condicions d'ús, etc. I moltes vegades aquesta informació que necessita una gran superfície no està plantejada, la superfície no hi és i per tant s'ha de crear. I aquesta creació de nova superfície sobre una infraestructura i una arquitectura que ja té unes voluntats determinades, moltes vegades el resultat no és precisament el que volem. Es pot fer, però a vegades és molt difícil. Com a pinzellada relacionada amb això que dèiem abans, les xarxes s'han anat complicant, cada vegada són més sofisticades i aquí és una curiositat de l'evolució que hi ha des del plano fins al diagrama. En el moment en què la xarxa de Londres, que és la primera que l'any 1933 un empleat de la pròpia empresa, del metro de Londres, trenca amb l'estructura formal de plano i de realitat geogràfica i passa a estructurar la xarxa en forma de diagrama ortogonal, en el que tots són línies rectes a 45 o a 45 graus. I això, que és un invent fantàstic, és el que després estem fent tots, no? El senyor que va dissenyar això era un senyor que es dedicava a fer planos d'instal·lacions elèctriques, i com a conseqüència li va sortir això, no? I després ha sigut el mestre de tots. I per fi, doncs, bueno, que això mateix passa en les infraestructures aeroportuàries, per exemple, no? Veiem que en aquesta fotografia que hi ha un seguit de senyals que sembla que sigui abusiu, però és que realment no ho és, perquè aquí davant de cada un d'aquests senyals hi ha una porta que accedeix dels avions, que ve dels avions i va als avions, les portes d'embarcament, que per tant requereix que en cada punt se li digui al senyor el mateix repetitivament, amb el qual potser sí que podríem haver buscat una estructura arquitectònica que solucionés aquest problema, o no. I només com a dos petites anècdotes, són dos bromes, una és preveure que no ens passin aquestes coses, no? I això és un cas concret, una senyal posada en una paret per intentar ser el menys agressius possibles, i en el moment en què s'acaba de posar l'última paraula apareix un senyor que ha de posar un extintor, però que el posarà al mig de la informació. Quan hi ha parets al costat que fan 20 metres de paret blanca, un costat i l'altre, però com que el projecte diu que allà hi va un extintor, doncs allà hi va un extintor. O casos, i aquesta és l'última anècdota, el cas és per significar una mica la importància que té la senyalització i els elements d'identitat. Aquest és un monòlit
que es va instal·lar a les noves oficines de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya quan es van traslladar al carrer Bergós. Es va posar aquest monolit per identificar les oficines i el segon dia d'estar instal·lat van entrar un grup de nois joves que van entrar al vestíbul, el vestíbul està aquí darrere, està allà dins. Van entrar al vestíbul, van creuar el vestíbul a tota velocitat, van arribar a una barrera que hi ha, que són el control d'accés del personal de l'empresa, van saltar la barrera i van voler entrar al metro. No? Es pensaven que això era una estació i per tant doncs, van fer el que feien habitualment, que és entrar corrents, saltar la valla i entrar al metro. No, es van trobar amb un ascensor que portava a les oficines del director. Simplement. Ja està. Molt bé, moltes gràcies. A veure, no sé si... Però jo una mica per centrar una mica el debat, penso que i recollir una mica les aportacions de cadascun dels conferenciants, apareix... A mi m'ha fet gràcia la presentació de Jaume Bach quan, i trobo que era una aportació clara aquesta, no? El que demanava precisament ara en Jordi Mates, aquesta simplicitat i aquesta ordenació, però també aquesta evolució. Hi ha un tema que jo volia introduir, que és l'evolució, que és que les guixetes ja han desaparegut, no? I potser era un element d'ordenació, però vull dir, ara ja... No, vull dir, ja era automatitzat, ja no hi havia un treballador allà al mig. No? Aquest és el tema evolutiu, que és un dels temes que volia introduir. L'altre és a veure què en penseu. Jo penso una mica l'aportació d'en Ricard també ha estat molt interessant amb això, el tema de les estructures de vies, i aquí vull dir una mica contraposar vull dir, a veure una mica què en pensàveu doncs, del cas de Sagrera. Jo també ara aquí introduïa una reflexió que hi havia d'uns... A mi el cas de Sagrera em fa pensar molt en el cas de la Défense. I a la Défense una de les conclusions que van treure és que l'estació, el dia que s'inaugura, algú pensaria que està acabada. I no. Hi ha un centre permanent perquè aquella estació evolucionarà. Jo el que volia era preguntar, perquè em dóna la sensació que hi ha moltes activitats, vull dir, està com molt separat, ho pregunto, està molt separat el tema de les oficines del tema dels fluxes, i la veritat és que apareixeran moltes activitats que es voldran fer en aquell hall o en els punts. Està previst, i hi ha un servei que està previst de manteniment d'aquest canvi, perquè almenys a la Défense ho van prendre així. És un centre d'intercanvi i per tant és un ser viu que canviarà. Quina és aquesta funcionalitat, i una mica en Jordi plantejava també aquesta... Vull dir, el que has plantejat, doncs, has plantejat una sèrie de coses, has fet una mica la crítica que estigui prevista abans, no? I llavors, doncs aquí ho contraposaria de les experiències que coneixeu, els que potser heu dissenyat estacions, entre el primer disseny i el que passa després, perquè ell està defensant que després apareix, com es preveu això i com ho heu tingut en compte. No sé, una mica per introduir, després passarem a preguntes del públic, si voleu. Sí. No, si vols començo perquè sí. Primer que m'has dit, a veure, jo penso que és tirant a imprevisible, és a dir, les coses canvien i no saps com canvien. Hi ha un moment que dius, escolta'm, potser aquesta racionalitat de la il·lustració o dels beaux-arts amb una arquitectura que és com una manera ordenada i tal, potser al final tornarà a ser el millor de lo millor, perquè és que al final aquest excessiu funcionalisme aplicat tan directament als espais, quan tens unes estacions menudes, que és el que hem fet, no? Potser no té tanta incidència. Quan veig aquestes estacions immenses i tal, arriba un moment que dius, però és clar, com pot ser que pensi que no m'hi trobaré inconfortable a qualsevol d'aquests llocs? És una cosa, és un absolut patiment. Aeroports,
estacions, hem lograt, són aquests 9 llocs, però aquí sí que hi hauria un punt de veure si som capaços per aquí de lograr, no? Donar un altre contingut en aquestes coses. Amb els altres aspectes, peces més menudes i tal, no se m'acut més que la simplicitat d'una determinada articulació. Tu tens un espai gran, no sé, diem un vestíbul, per exemple, gran, ben posat, ben construït, ben concebut, canvia tot, però no canvia aquell espai gran. O sigui, amb això hi ha exemples, no? Paradigmàtics, no? El Grand Central a Nova York, ha canviat tot, ha canviat molt i tal, però continua, no? També potser perquè aquesta carta mítica que anem associant a les coses, arriba un moment que potser confonem el mite i la pel·lícula que hem anat veient allà, no? Respecte a l'altre, no? O el fet d'haver menjat a l'Oyster Bar, que mira, estàs una miqueta, no, de fora del follon, diem, no? I en canvi el que hi va allà cada dia sofreix les conseqüències, no? Però entenc que aquí, com més, diguem-ne, siguem conscients de que aquest és un problema, més trobarem solucions de poder-lo solucionar. Un problema que em sembla que és tirant a gairebé no solucionable, no? Escolta'm, dius, les guixetes han de provar les guixetes, clar, bueno. Com ha canviat? Vull dir, respecte al disseny que havia, t'ha afectat molt o no? Ara, bueno, sí, però si els espais, entens, si tu entres i tens un vestíbul, diríem, mínimament ordenat i articulat, doncs aquestes coses que canvien, bueno, a vegades milloren, no? O sigui, sense guixetes i més automàtic, tens més espai per circular i menys impediments. No sempre ha de ser, diguem-ne, lesiu. Però llavors, des de la teva experiència, ja ho sé que anant en un cas més complex, com per exemple la Sagrera, o vull dir, tampoc està inaugurada, no? Però quina sensació tens, o de les estacions que has fet d'alta velocitat o que almenys has presentat projecte? No, a veure, jo he fet projectes només, però esclar, hem intentat, com sempre, fer una cosa, o sigui, sobre la base de que el funcionament és el primer, perquè per això fas l'estació, no? Però a partir d'aquí intentar trobar uns espais que tinguin una suficient càrrega de neutralitat i d'amplitud, no? Sense que això signifiqui, diríem, caure en el cantó de la monumentalitat i, per tant, també, per l'altre cantó, et trobes perdut al mig d'aquestes coses, intentar simplificar totes aquestes coses al màxim. I sobretot que la pròpia estructuració o la sintaxis que diríem fa anys entre un espai i un altre, no? Doncs et permeti una certa tranquil·litat, no sabria dir més, no? Imagino que amb això cada cas és un cas i cada cosa que un pot arribar a fer doncs és una possible experiència. Sí? Algú de vosaltres? A veure, aquest és un debat, jo crec que en Jaume ho explica molt bé, no? De fet, hem conreuat el discurs sobre la funcionalitat perquè és del que ens veiem més segurs. Aquí passen, aquí no passen, fins i tot sorpreses. Jo, per exemple, un moment que estudiàvem estacions pensava, no, les estacions del futur seran, com aquí a Provença, aquesta mampara en què totes les portes s'obriran, per tant l'andada desapareix, l'espai central, i vist que no ha passat, coses d'aquestes. Però és cert, jo crec que el gran conflicte que tenim en aquest moment, i sobretot quan parlem, o almenys jo reivindico que l'estació sigui un espai públic, és que justament solament pot ser si no és funcional. Si és excessivament funcional, és un desastre. Vull dir, jo crec que si alguna cosa hem après, diguéssim, l'experiència de Barcelona en l'espai públic, és que jo recordo des del primer parc que hi ha a Barcelona és el parc de l'Escorxador i guanya un projecte funcional. Aquí hi ha els iaios, aquí el jovent, aquí la canalla, fins que un dia ens donem compte que això no funciona així, sinó que temporalment hi ha seqüències diferents, hi ha un moment al matí que ja està ple de gent gran, després al migdia hi ha gent amb la que ve de plaça, després hi ha la canalla que hi juga. Per tant que segurament espais més abstractes i menys funcionals
han donat un resultat molt millor. Jo crec que estem a mig camí, i a més amb un problema complicat, a veure, perquè segurament estem competint en un espai públic que és magnífic amb el nostre clima. Jo crec que un debat sobre l'espai públic, i això em va passar quan vam fer aquesta aproximació, quan estàs en climes molt més freds, la construcció soterrada és una construcció molt més amable, perquè és l'únic lloc que pot ser-hi, i per tant la gent al Canadà se'n va, a Quebec se'n va als soterranis, allà al comerç, i per tant des d'aquest punt de vista és al revés, neguen l'espai obert com a espai públic i el transformen l'espai subterrani en l'espai de relació, o centres comercials, prefereixo l'espai públic. Jo crec que aquí és on tenim el cavall de batalla o la pregunta més complicada de respondre, i que és evident, en aquest sentit, m'alegra, diguéssim, que hi hagi gent prou intel·ligent, com el cas de la Défense, que vagin escoltant el que està passant, però segurament també això vol dir, en aquest sentit jo sumo molt el que diu en Jaume, jo crec que l'obertura dels espais, el que en diríem flexibilitat, que això ho diem els arquitectes, no sabem ben bé què vol dir, però la capacitat de donar respostes mai del tot eficients, però suficientment bones com perquè funcioni i l'endemà pugui fer un altre ús i també funcioni. I per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que és una qüestió important. Ara a mi em sembla que aquí tenim el problema que competir amb el carrer com a espai públic ho tenim molt complicat. Però sí que segurament aquesta seria una reflexió a tindre present, i no sé per què sempre he tingut present que segurament quan parlem de temes soterranis les boques les fem massa petites. Jo diria que si tingués de dir alguna reflexió, em digués la primera cosa que canviaries, les boques. O sigui que d'alguna manera aquest entrar en una altra dimensió espaial, que és la soterrada, jo crec que es fa a través d'un esfínter, diguéssim, no es fa a través d'una porta que t'hi condueix, d'un quasi caminar normal que t'hi arribes. Sí? Vols dir alguna cosa, Lluís? No, jo en aquest aspecte, evidentment, no sóc arquitecte, ni enginyer, però usuari sí que ho soc, i he viscut moltes experiències amb instal·lacions d'aquest tipus, i sí que diria que potser les coses no han d'estar tan acabades com ens pensem que haurien d'estar, no? Perquè és impossible pensar en tot. Sempre hi haurà una evolució, hi haurà un moment històric, una infraestructura d'aquest tipus dura 300 anys, no? O 200, i en 200 anys no passarà res, no canviaran coses, no sé, en els aeroports, per exemple, ens hi hem trobat constantment infraestructures dimensionades en funció d'uns objectius, amb unes sales d'embarcament complexes, amb unes escales mecàniques per arribar a l'avió i no sé què, i que després resulta que se n'han de tancar la meitat perquè aquella infraestructura doncs, està sobredimensionada, o aquella infraestructura li arriba el tren que abans no hi era i que per tant s'ha de buscar un encaminament diferent. No sé, em sembla que una infraestructura, una gran infraestructura, evidentment, tal com parlàvem, l'estació de Muntaner és l'estació de Muntaner i ja està, no? Fem-ho bé i discret i correcte, endrecem i ja està. Però les grans infraestructures del transport, no sé si ens les podem pensar tan perfectament com perquè després no les tinguem que modificar i per tant estaria bé que es vagin fent sobre la marxa una mica, no? Que evidentment no les podem deixar per fer, i han d'haver-hi uns serveis, hi han d'haver-hi unes instal·lacions, però això mateix que dèiem de les taquilles, desapareixen les taquilles i demà passat, evidentment, potser no hi haurà d'haver-hi senyalització, perquè tothom anirà amb un mòbil que li dirà uns punts de referència que hi haurà allà que anís vorant i potser no cal ni posar senyals, no? Vull dir, no ho sé, és difícil, però jo crec que hem de ser oberts i pensar que les coses han de funcionar, però tampoc cal que ens les compliquem tant, potser, no ho sé, ens compliquem massa la vida. Sí. Jo la veritat és que quan pensàvem fer la conferència pensava que precisament lo poc que en aquest moment d'aquest projecte que s'està construint sabem segur, no sé si és correcte o no, però és haver posat
4 coses a la cota que es creia que era la bona, la comunicació amb els barris, els elements que connecten les coses. El resto, hi ha molta arquitectura que no he ensenyat, perquè també estaria bé que l'ensenyés el propi arquitecte que ha acabat fent-la. I segurament en aquest moment, que ja us he dit que hi ha el parcs que, com deveu haver sentit a les notícies, s'estan retallant, és possible que el que quedi siguin potser 4 decisions i l'arquitectura es modifiqui totalment. És a dir, però aquestes 4 decisions, segurament, si les erres, i potser erres tota la seva capacitat urbana i capacitat funcional, diguem-ne. Llavors, d'alguna manera, l'arquitectura que hi hagi en aquesta estació, i com en moltes estacions, pot ser tan dolenta com bona i segurament la visió final dependrà de coses que potser no estan ni esbossades en aquest moment, no? És a dir, al final també és veritat que a Grand Central és fantàstic el vestíbul, però després quan et mous per allà no és fàcil, diguem-ne, arribar al nivell que has d'anar, etc. Però a vegades dius, mira, però segueix sent collonut i mira, amb 4 senyals acabo arribant al lloc i d'això. Per tant, tampoc és fàcil, no?, aquest discurs sobre... Sí, deixa'm apostillar només una cosa. Jo és que tinc una mica una sensació després d'aquestes intervencions com si estiguéssim per un relativisme, no? Jo crec que no, que fora d'això, és a dir, que preveure no podem preveure, podem preveure fins on podem preveure. La cosa és que tinguem una posició a l'hora de dissenyar, no?, que per un cantó no estigui tan lligada només a un funcionalisme, diríem, direccional, el tòpic, no sé, em surt ara una altra paraula, no? Dels fluxos i també, vull dir, molt més l'estat. Llavors, escolta'm, sí, esclar, aconseguim fluxos, i prou. O sigui, que hi hagi una altra manera de plantejar les coses, no? I que, per altra banda, és evident que l'objectiu tan genèric que dius, no diu res, no? Però sí que és d'alguna manera que els espais que fem servir tinguin una mínima capacitat de que ens hi facin trobar confortables, no? Perquè és que si no al final, entens, ja no és que vagis amb els avions així encongits, és que abans has de passar també per una sèrie d'experiències, no? Igual amb els trens, tal, etc. No? Les estacions subterrànies, bueno, molt bé, però escolta'm, pensades d'una altra manera, potser podien tenir alguna mica de llum natural. Moltes podrien tenir-ne, no? Ara això es dona també ja completament abandonat, no? És una cosa que no cal ni pensar-ho perquè és més cara. Bueno, escolta'm, no ho sé, entens? Potser retallem amb cacauets, és un dir, i en canvi posem llum natural en allà. O sigui, hi ha unes decisions que són, en el més sentit més ampli, són polítiques, no? De decidir com vols viure, com vols fer i com vols tenir a la gent, no? Llavors, clar, si vols tenir la gent ficada en un tubo com de l'arquigram, no? Tots allà, pum, entres i apareixes en el teu seient de l'avió, bueno, doncs potser sí, potser això és el més eficient, no? I a més acabem tots desitjant això, però en principi sembla que no està tan focalitzats en aquestes coses, no? Ens ha de donar una millor capacitat, diríem, d'aguantar el pas del temps, no? Molt bé. Bé, ara jo crec que és el moment, si algú de vosaltres vol fer alguna intervenció, alguna pregunta o una consideració. Hi ha algú que... Sí. Espera un moment que et donen el micro. Així, ara, que clar, se'ls demana tantes coses, no?, que siguin eficients amb totes elles, que siguin intermodals, que generin ciutat, que tinguin centralitat i hi ha hotels i oficines. Clar, la complexitat aquesta i d'una sola tacada, no? Crec que se li demana molt. A lo millor s'ha de fer una mica de downshifting amb això i dir, bueno, és un transport, és un punt un node i tot el més ho farà la ciutat, ho farà al voltant d'això si se li donen les bases, no? Potser no s'ha de preveure tot el projecte, no ho sé, és un pensament.
Algú volia... Sí, aquí, ràpid. Hola, jo he vingut aquí els 3 dilluns, vaig ser convidat el primer dilluns a parlar de Guastavino, i una mica la reflexió que em faig d'aquestes 3 sessions, que m'han interessat molt. Primer és felicitar a l'organització que ho ha fet per tot el que s'ha explicat, però és que a més ha suposat una bona relació entre arquitectes i enginyers de camins, i això em sembla que està bé. M'agradaria que se'n fessin més d'aquestes trobades i que poguéssim posar més coses en comú. La segona reflexió és de que, anem a veure, a Londres el 90% de la gent que arriba a la City ho fa amb transport públic i el 10% restant, 5% ho fan en bicicleta i 5% amb cotxe privat. Tot això per què? Per una tradició cultural que tenen al darrere, però perquè no es feia cap Newtown si no hi havia ferrocarril, però és que a més per entrar a Londres es posa un peatge amb el cotxe privat i per tant és un element dissuasori i ja no ho fas, i vas en transport públic. El cas del Japó, doncs el planejament, quan es fa el planejament tens molt en compte el transport públic, tens molt en compte el tren i això marca una pauta de conducta. Tinguent en compte que a Catalunya hi ha un esprol, hi ha un escampall d'urbanitzacions extraordinari. A mi a vegades m'ha tocat fer de guia amb micromà, amb un autobús, amb anglesos i urbanització, i fa molta angúnia, fa molta vergonya explicar el teu país amb aquest esprol tan desperdigat. Dius, si el futur és el ferrocarril, que per mi ho és, i que per tant el transport públic ha de pivotar molt més del que en aquests moments el tenim, com haurem de resoldre la connexió intermodal, park and ride, és a dir, com haurem d'organitzar que la gent deixi el cotxe en un cert lloc i agafi el ferrocarril per anar en els punts que ens interessa que vagin o que ells vulguin anar i que puguin fer un ferrocarril. Per tant, aquest és un tema obert, que em sembla que tots plegats hi podem dir la nostra. I la segona observació, o la tercera, diguem-ne, és que estic convençut que com fem plans d'urbanisme hem de posar molt més èmfasi en el transport públic. Hem de posar molt més èmfasi en el ferrocarril. És una de les coses que he pres. I això penso que ens hi hem d'esforçar tots. Però a mi m'ha agradat la suma global dels 3 dilluns i de com han anat aquestes reunions. Us felicito. Hi ha algú que... Jo una mica aprofitant, també trauria el tema aquest de dir, a mi m'agrada molt la presentació que has fet, Jaume, d'aquesta ordenació senzilla, creant espai. El problema és com això puges d'escala i pots treballar amb un Sagrera, no? Jo una mica, abans d'intentar fer la pregunta, però jo crec que amb l'experiència francesa jo crec que sí que tenim que aprendre, que és que aquí jo crec que potser confiem massa en el disseny. Això és una consideració, però ara en faré una altra, que és que jo crec que a França sí que hi ha un saber fer d'anar resolent patrons, vull dir, més amb l'estil de l'Alexander. Vull dir, entendre formes de funcionar de l'espai, però més és l'arquitectura i l'ús, no? I que al final hi ha uns espais que donen caràcter i hi ha unes formes que funcionen més i que finalment potser jo estaria més amb la lògica d'Alexander a l'hora de fer estacions ferroviàries. Quan parlem amb aquesta complexitat més gran, que a vegades són massa funcionalistes i que potser falta... I això crec que els francesos, d'una altra manera, perquè tenen un estat al darrere molt present i la SNCF, no? Però han creat equips de reflexió. I a vegades em dóna la sensació, veient Sagrera, per això ho preguntava, és que crec que és una visió massa de fluxe. És a dir, hi ha les oficines a dalt i els fluxes a baix. I jo crec que passaran moltes més activitats a baix. A França hi ha oficines de tour a les estacions, però és un lloc que hi passa gent, o hi ha activitats que han fet aquesta reflexió, hi ha activitats que passaran a les estacions. I jo crec que a vegades potser la Sagrera, jo pregunto, no ho sé, però vull dir, és les oficines a dalt i els fluxes a baix. I sí que hem resolt bé el pas de dalt i a baix dels dos esgraons que deies entre Sant Martí
i Sagrera, però allò és un cos viu, allà hi passaran coses. No sé com ho heu tingut en compte, això. A veure, no és fàcil de respondre perquè sí que és veritat que tampoc és així que les oficines estiguin a dalt i l'estació a baix, diguem-ne. El que sí que és bastant veritat és que per una qüestió quasi de gestió les oficines donen al carrer i donen al parc i no donen a dintre l'estació. Però sí que és veritat, diguem-ne, les oficines són, en el fons, o les oficines dels hotels, són una part de la façana de l'edifici. És a dir, la façana de l'edifici és una mica com les estacions japoneses, d'alguna manera, que és ciutat, no és la coberta, encara que podríem ensenyar imatges de la coberta com serà. De tota manera, sí que és veritat que l'evolució d'aquest projecte, ja t'ho dic, és a dir, en aquest moment, en l'última retallada hi ha 2 vies que s'han eliminat i s'està pensant en què es fa en aquesta zona i donarà voltes també, en aquest sentit, o sigui, això tampoc ho nego. No sé si hi ha algú que vulgui fer alguna consideració? No? Està bé? Doncs molt bé, si us sembla bé, potser també és una mica tard, ho deixem aquí i donem per acabades aquestes jornades, que sapigueu que això s'ha gravat, que ho penjarem el més aviat possible, però potser triguem unes 2 o 3 setmanes en penjar-ho a la web dels 150 anys del tren de Sarrià, i que a més tenim el compromís, perquè han agafat el compromís tots els ponents que les presentacions en presenten un escrit i traurem una publicació amb un llibre. I que tindreu tant la gravació com el llibre, i nosaltres la intenció, i amb això estem molt contents i agraeixo la intervenció de l'Agàpit, és una mica el que volíem és que, de fet, amb els 150 anys jo crec que el transport també té un relat que aporta alguna cosa a la ciutat, i el tren de Sarrià aporta un relat a la ciutat, i crec que d'alguna manera amb les aportacions dels diferents ponents i de la gent que ha intervingut en els debats, crec que hi ha novetats que potser la gent coneix poc, i a més tenim la pretensió de fer una divulgació, no fer-ho especialista, sinó que sigui un llibre planer. Hi ha el llibre que s'ha tret ara dels 150 anys, magnífic, amb les fotografies i els comentaris en tots els mínims detalls, que també és una gran aportació, penso, d'aquests 150 anys. Aquí eren més reflexions que lliguen ferrocarril i urbanisme, i que també sapigueu que l'exposició que vam organitzar, perquè hi ha una exposició feta en l'antic espai de la Llum, que és l'antic cine que hi havia, i que si algun dia algú volgués organitzar una visita, es pot organitzar una visita perquè aquell espai està bé, i que fins al 28, em penso, d'octubre està oberta una versió reduïda a la Casa Orlandai del districte de Sarrià, i que a més, properament aquesta exposició la portarem al hall de l'Escola de Camins, i si hi ha altres, vull dir que en aquest sentit, en el marc de la celebració dels 150 anys, una mica per difondre aquests elements. Moltes gràcies per la vostra assistència i fins la propera. Gràcies a tots.